tema massa crític ha convocat avui un punt d'informació a la plaça d'Espanya de Palma. Durant tot el dia volen explicar la reivindicació de l'actual carril bici d'Avingudes. La intenció del col·lectiu és demostrar que l'actual carril és còmode i segur, ja que en 2 anys no hi ha hagut cap accident greu. També s'oposen a l'alternativa del govern pel cost i assenyalen que l'Ajuntament es gastarà 196.000 euros en ciclocarrers, tot i no ser una prioritat. Assistim al desmantelament d'una xarxa de carrils que donava una alternativa a l'ús del cotxe privat i van retrocés de lo que és les noves tendències a nivell europeu en matèria de mobilitat. Assistim a un retrocés i és tristíssim i amb moltíssima impotència en aquesta autèntica barbàrie que imposa seguit de Mateu Isern.